Señoras concejalas, señores concejales, vamos a dar comienzo a la sesión de este pleno de carácter ordinario, aunque por la expectación que ha levantado, pues parece que sea especial, ¿eh? En cualquier caso, es un pleno de carácter ordinario desde el punto de vista administrativo. Y vamos a debatir el orden del día propuesto y que ustedes conocen perfectamente. 6. Urbanismo, calidad urbana y vivienda. Propone someter a información pública la modificación e adaptación del PEPRI del Cabañal, el Cañamelar y su estudio de integración paisajística. Señor Ribó. Gràcies, senyora alcaldessa. Ara crec que sí. És per a plantejar una qüestió d'ordre en base a l'article 94 del ROF per a demanar que aquest punt es retire de l'ordre del dia, donat que en la comissió d'urbanisme on es va tractar els grups de l'oposició no disposàvem d'un document fonamental com l'informe de sostenibilitat econòmica del qual se'ns facilita només una de les 8 pàgines del que consta l'informe que se'ns va facilitar en la seva totalitat en el dia d'ahir. Per tant, considerem que és de nul·litat absoluta aquesta comissió i demanem, per tant, la retirada d'aquest punt. Gràcies. Vamos a ver. Ante la presentación del documento del escrito suscrito por el señor Ribó ayer a última hora de la... Ante la presentación por el señor Ribó de un escrito a última hora de la mañana de ayer pidiendo formalmente que se retire el orden del día este punto, solicité informe a quien ostenta por mi delegación las competencias de fe pública y asesoramiento legal preceptivo en la comisión, que ha emitido un informe que con mucho gusto le pasaré porque acabará formando parte del expediente, en el que concluye, por ahorrar a los asistentes, lo siguiente. Lo cierto es que durante el plazo de los 2 días hábiles inmediatamente anteriores a la celebración de la sesión, artículos 49 y 51 del Reglamento Orgánico del Pleno, aplicables por revisión del artículo 94, como bien cita el señor Ribó, estuvo a disposición de los señores concejales miembros de la comisión, que es lo que exige la ley, y del personal eventual adscrito a los grupos políticos municipales, la documentación íntegra correspondiente a dicho punto 6 del orden del día. Por ello, se ha dado estricto cumplimiento, y abrevio, a la normativa reguladora del acceso a los expedientes en tramitación incluidos en el orden del día de los órganos colegiados. Estas circunstancias, el propio interesado, señor Latorre, afirma con rotundidad que esas son las circunstancias que se han producido y que, de resultar necesario, serán certificadas por esa secretaría o por la mía, porque lo asumo, ante la instancia que proceda. Simplemente acreditar o informar de que es cierto que en un CD, no en la documentación que ha figurado en la sesión y no en la documentación que obra en el Pleno con la debida antelación, en un CD que se facilitó a los asesores de los grupos políticos, por un error de transcripción por el redactor, aparecía el documento, la página número 1 y la página número 8, lo que se subsanó al día siguiente, y obran en mi poder los correos electrónicos del señor Latorre dirigido a todos los grupos políticos, remitiendo el propio miércoles a las 3 de la tarde y con acuses de recibo del jueves a las 8 de la mañana de los distintos grupos del CD, el CD, repito, completo. Eso no significa que la documentación, que la ley no distingue si en papel o en CD, sino que son posibilidades para el acceso electrónico a los que tienen que controlar la documentación por facilitarles la tarea, eso en modo alguno inhabilita el que la documentación estuviera donde tenía que estar. Tiene usted derecho, naturalmente, de mantener la petición de que quede sobre la mesa, a que su petición se vote inmediatamente después del debate y antes de la votación sobre el fondo del asunto, y de cualquier modo también deseo advertirle que, aunque hubiera sido así, tampoco necesariamente procedería a la retirada del punto del orden del día, porque perfectamente el Ayuntamiento Pleno podría confirmar la inclusión en el orden del día de este punto, ratificar su inclusión y dar cuenta de ese punto en la próxima comisión de urbanismo que se celebrará. Por lo tanto, ni por un camino ni por el otro entiendo que se debe aceptar la pretensión. Queda bien claro. Si mantiene la petición para votarlo antes de la votación del fondo. De acuerdo, se votará después. Vamos a comenzar el debate. Hay 3 peticiones de palabra. Vamos a darla. La primera de ellas, la Asociación de Vecinos Pavimar solicita la palabra
para la intervención en el punto este de Carmen Cuevas. Tiene, por favor, un tiempo de 3 minutos, que le pasarán, ahora mismo le pasan el micrófono. A la boca y... Buenos días. Venimos a hablar en nombre de la Asociación de Vecinos Pavimar. Por si no nos conocen, estamos junto al Paseo Marítimo. Somos el último conjunto de pescadores del barrio, que engloba los edificios históricos de la Loncha del Peix de 1909, la Casa de Esbous, la fábrica de Chelch y las casitas de pescadores. Se nos llena la boca, tanto como la señora alcaldesa, decir que Sorolla amó a Valencia y la plasmó en sus lienzos, pero a ella y a ustedes se les olvida que las imágenes eran del Cabañal, de sus pescadores, mujeres e hijos, de su luz y de su mar, de sus costumbres y su forma de vida, esas que aún perduran y que usted quiere destruir. Hemos venido a defender nuestro conjunto histórico, pero sobre todo a nuestra gente, esas personas con las que convivimos a diario y que usted ignora, familias que llevan viviendo durante generaciones en el Cabañal, como nuestro vecino Ricardo. Para nosotras es Ricardo del Sort, que después de decirle que veníamos nos entregó una carta para leerles y que dice así: Mi Cabañal, tengo 92 años, nacidos en él. Mi oficio y el de toda mi familia, pescadores. Me casé con una mujer de familia pescadores. Nuestro sustento dependía de la mar. El orgullo más grande es ser nacido en el Cabañal, un barrio nacido por el sudor de la gente trabajadora que dependía de lo que se ganaba en el mar, y de sus pequeños ahorros se construían una casita para vivir. Gracias a los que diseñaron el barrio, porque lo planificaron a los 4 puntos cardinales de la Rosa de los Vientos. Nuestros ascendientes, como nosotros y nuestros hijos, siempre se indicaban con palabras nuestras por el Cabañal. Por ejemplo, lo que ellos Dr. Lluc se decía cara a la mar. Si mirábamos a la cadena era Cap de França. La costa de África era la costa de Fora. Los pocos que quedamos de mi época, todos los días añoramos aquel Cabañal. No lo destruyáis más de lo que está, de forma que perdure en nuestro recuerdo. Añade un pequeño verso. Si Blasco alzara el cap y vera lo que volen fer, destruir el Cabañal en nom d'ell. Después de leer a Ricard el Sort, poco tenemos que añadir. Son casas peculiares e históricas que se quieren destruir en nombre de una avenida, sin pensar en la gente que las habitamos, en nuestras costumbres y tradiciones, en nuestro carácter y forma de vida, con una convivencia tranquila y plena, una forma de ser peculiar, que usted quiere destruir, y nosotros nos sentimos muy orgullosos de lo que somos, que nosaltres som gent del Cabañal. Gracias. Petición de palabra de la Asociación de Vecinos Cabañal-Canyamelar, que la solicita para hacer uso de ella don Vicente Gallard. Tiene, por favor, un tiempo de 3 minutos. Buen día, señora alcaldesa, señores concejales, señoras concejalas. Difícil lo han puesto desde Europa Nostra, de la mano de su presidente, el señor Plácido Domingo, para ahondar en la crítica de su PEPRI. Pero lo vamos a intentar desde nuestra modesta aportación, si el escaso tiempo del que disponemos lo permite. Señora alcaldesa, nos obliga usted a pasar de nuevo por esta situación, pero en este momento no partimos de cero. El punto de partida sobre el que usted dice haber alcanzado un pacto político es que el PEPRI, que usted aprobó hace 15 años, produce el delito de expolio, por más que en la memoria justificativa de su nueva propuesta su arquitecto redactor se atreva a decir que la orden ministerial lo dice de forma inargumentada. Si nos deja en 2 hojas, vamos a tratar de explicárselo. Desde la Asociación de Vecinos Cabañal-Canyamelar entendemos que asumir su encargo tiene que ser un trabajo de alto riesgo para un profesional. Algo que explica la orden ministerial de forma tan evidente no ha querido ser entendido por ustedes. El plan especial, lejos de encontrarse presidido por la finalidad de protección del conjunto histórico, siempre ha tenido por objetivo fundamental otro tipo de fines, de carácter diverso, como pueden ser el urbanístico, social o económico, cuya legitimidad
si bien no se cuestiona, lo cierto es que ponen en peligro la conservación de los valores que motivaron la protección de dicho conjunto histórico. En la fase de avance ya se llegó a justificar por sus redactores que cuanto mayor era la afección de cada alternativa, menor era el número de edificios protegidos. En general, la diferencia entre el número de edificios protegidos del Plan General y el de las propuestas de avance estaba directamente asociada a las operaciones de reforma interior del barrio. Es decir, que si hay que desproteger edificios porque resultan incompatibles con la prolongación, se desprotegen y ya se pueden derribar. Eso es expolio. Con este criterio se redactó su PEPRI expoliador y los 772 edificios protegidos por el Plan General dejaron de ser un obstáculo. 196 de ellos, incluida la lonja, pasaron a ser ignorados con la finalidad del derribo, a pesar de que entre ellos había 114 que el propio plan consideraba tenían interés arquitectónico. Una vez aprobado el PEPRI y habiéndose denunciado su presunta ilegalidad, los técnicos de redactores se atrevieron de nuevo a argumentar que aquellos inmuebles protegidos que no se incorporaran al nuevo catálogo del PEPRI eran exclusivamente los que se veían afectados por la prolongación de la avenida Blasco Ibáñez. Fuera de ese ámbito de afección se habían catalogado absolutamente todos los inmuebles que mantenían un interés arquitectónico. De nuevo, esta expoliadora afirmación confirmaba su convencimiento de que la protección del conjunto se debía supeditar a otro tipo de fines y que se derribarían los 196 edificios protegidos por resultar incompatibles con la reforma interior que supone la prolongación. Con esta voracidad destructiva era fácil concluir, como lo hace la orden ministerial, que las determinaciones del PEPRI suponen una alteración del conjunto histórico del Cabañal que desfiguran el mismo hasta el punto de hacer perder a éste su propio carácter, en beneficio de una determinada opción de trazado urbanístico incompatible con la protección del conjunto histórico. En estos momentos nos encontramos con que, transcurridos más de 4 años desde que se aprobó la orden ministerial, en el momento en que por fin usted asume como irremediable la necesidad electoral de cumplirla, se descuelga con una nueva propuesta, la segunda en 15 días, con la que dice haber alcanzado un pacto político con el que dar por adaptado el PEPRI. Una propuesta que insiste en los mismos errores de partida, convirtiendo en una caricatura su renovado esfuerzo por mantener la trama histórica, entendiéndola como la huella del solar que dejan los edificios protegidos una vez son derribados, y manteniéndola con ridículos parterres, en beneficio del que continúa siendo su irrenunciable objetivo de la prolongación, tal como usted misma se ha encargado de enfatizar. Su empeño es mantener los 48 metros entre fachadas, insinuando que está dispuesta a negociar el resto ante el Ministerio, y todo para que pasen los coches a través del Cabañal, desembocando de mala manera en una estrecha disyuntiva ante la lonja del pescado. Cada vez peor, señora alcaldesa. También a eso se le llama expolio, y además es una chapuza que usted misma no sabe muy bien en qué quedará. Derribar casas protegidas y en su solar levantar parterres es expolio. Un objetivo, termino, señora alcaldesa, por el que ahora se siguen destruyendo 638 edificios, el 25% de los 2.527 que comprende el PEPRI. Se derriban 182 edificios protegidos, el 23% de los que tenía el PEPRI. De los 638 edificios que se derriban, 108 fueron considerados de interés cultural. Resumo y termino y me salto un párrafo. Señora alcaldesa, exactamente el mismo expolio que el anterior. Antes utilizaba un hacha para abrirse paso y es cierto que ahora utiliza un cúter, pero su plan se lo sigue clavando en el corazón del Cabañal. Termino. Un error de partida que ahora repite, se lo dice Europa Nostra, una reforma interior incompatible con la protección del Cabañal, que debería haber desaconsejado los profesionales de su entorno, sin duda fruto de su obcecación personal. En todo caso, una patata caliente que de nuevo está dispuesta a lanzar sobre la mesa de los despachos de la Generalitat Valenciana y del Ministerio de Cultura, y que esta vez situará a sus profesionales ahora de forma consciente al borde de la prevaricación, a la vista de lo establecido por la orden ministerial y las reiteradas sentencias del Tribunal Supremo. Gracias. Muchas gracias. La tercera petición de palabra, y le ruego por favor que se atenga al tiempo, la solicita a Plataforma Salvem el Cabañal para que intervenga la señora Mar Villora Valero. Hola, bon dia, senyores i senyors. Estic així en representació de la plataforma Salvem el Cabanyal, Canyamelar, Cap de França.
Vaig néixer el 1997. Tinc 17 anys i el projecte de prolongació de l'Avinguda Blasco Ibáñez en té 16. A l'any 2001, pense que tots els regidors del Partit Popular ja estaven així, va prendre la paraula Josefa Nicolau. Era la meva iaia i jo tenia 4 anys. I estic així perquè ella es va morir el 2010, a sa casa, amb 94 anys, i vull replegar el testimoni de la seva lluita i de la seva determinació. Mai millor dit, la de la plataforma ha sigut tota la meva vida. 16 anys la plataforma, 17 anys la meva vida. Jo encara no m'he incorporat activament a la lluita, però els joves que van per davant de mi, i ja hi ha molts, estan agafant el testimoni dels més majors. El relleu està preparat, i això vol dir que estem preparats per tornar a començar, millor preparats i més forts. El 24 de gener de 2001 dèiem: les nostres cases no les tiraren ni les bombes ni la riuada. Vostès tampoc les van a tirar. No podran, perquè davant les cases estarem les persones. Tenim un compromís tan fort en la nostra història, en el nostre passat, que ningú mai serà capaç de trencar-lo. Fi de la cita. Jo i tots els que tinc l'honor de representar ara i així assegurem el futur. Sempre ens preguntem, quina és la seva valenciania de la que tant volen lluir? Si l'únic interès que tenen respecte al patrimoni històric valencià és utilitzar-lo per a produir plusvàlues, i fins i tot en això han fracassat. Ja no enganyen a ningú. Això s'ha convertit en un projecte tan personalista que ha perdut la possibilitat de ser explicat amb cap argument racional. No han après res vostès en aquests 16 anys? A mi m'han ensenyat que qualsevol projecte públic, fet sense consens ciutadà, sempre té alts costos econòmics i socials. Està abocat al fracàs. Quina conclusió podem traure? Que és un projecte producte d'una gran irracionalitat i obstinació. Per acabar, vull llegir el que diu Europa Nostra. Vostès ja saben de qui els parle. Durant 16 anys, la comunitat local, és a dir, nosaltres, ha defensat excepcionalment la conservació i revitalització del barri i els seus valors històrics i socials excepcionals a través d'una sèrie d'accions i campanyes. Per acabar destacant, el caràcter de referent que ha adquirit a Europa el barri valencià del Cabanyal de València. La plataforma Salvem el Cabanyal ve avui amb una proposta concreta, dirigida a totes les regidores i regidors que integren aquest ple municipal. Convoquen a la ciutadania, a les institucions que treballen en l'àmbit de la defensa del patrimoni, als partits polítics, etc., amb la finalitat d'iniciar una planificació participativa al Cabanyal per aconseguir, mitjançant el consens social, la rehabilitació integral del barri. Plataforma Salvem el Cabanyal, Canyamelar, Cap de França. Gràcies. Vamos a proceder al debate. Señor Sanchís. Gràcies, senyora alcaldessa. Farà just més o menys 2 anys tenien també un plenari d'aquest Ajuntament i recentment, quan es feia el plenari, tenim la sentència de l'Audiència Nacional que blindava l'ordre del Ministeri que declarava que qualsevol intervenció en el mar del Cabanyal, Canyamelar, suposava espoli. Representants de les mateixes entitats que han intervingut avui van vindre així també per a mostrar diàleg, per a demanar diàleg entre l'Ajuntament, les forces polítiques, les entitats ciutadanes, per donar-li un futur al barri del Cabanyal que no passarà per la seva destrucció i per la seva degradació. En què ha quedat aquest debat? Ha quedat en que 2 anys després tenim la mateixa paràlisi econòmica, urbanística, el barri més degradat i, si fora poc, una modificació i adaptació del PEPRI que és més il·legal encara que el que ha estat anul·lat per 2 sentències fonamentals, primer l'Audiència Nacional i després del Tribunal Suprem, que blinden l'ordre del Ministeri i, per tant, anulen el PEPRI que va ser aprovat la dècada anterior. Per tant, volem ser contundents quan diem que es tracta d'espoli baix un altre nom. I volem ser contundents quan, inclús en el mateix expedient, s'intenta obviar les sentències fonamentals que he dit abans, que són la de l'Audiència Nacional i la darrera del Tribunal Suprem. Per cert, aquesta coneguda gràcies a que la Generalitat Valenciana no va retirar el seu recurs, com sí que va fer aquest Ajuntament per evitar el que tots sabien, i era que s'anava a donar la raó a l'ordre del Ministeri i se l'anava a llevar a l'equip de govern del Partit Popular. Ens trobem, per tant, amb una avinguda projectada, com ha dit abans l'Associació de Veïns del Cabanyal Canyamelar, en concentrar el tràfic
amb una amplura de 14 metres, en dues zones ajardinades, però que en definitiva continua en la mateixa línia. Tràfic rodat per mig del Cabanyal, enderrocament d'edificis, 638 i, per tant, espoli exactament igual que l'anterior PEPRI. Però, a més, aquesta il·legalitat d'aquest pla està amb unes sentències que vostès han intentat negar darrerament, sempre referint-se a altres que han estat anul·lades precisament per aquestes darreres. Es manté els enderrocaments en la zona Vic d'una forma clara, es manté aquest 25,2% d'edificis a derribar, sols un 2,5% menys que l'anterior PEPRI, i un percentatge d'edificis a enderrocar amb interès arquitectònic del 17,6%, sols un 1% menys que el PEPRI anterior. Per tant, va en contra de la llei del patrimoni històric espanyol que protegeix el conjunt històrics declarats Vic en la seva totalitat. Per tant, no té cap tipus d'encaix legal el que vostès plantegen que es vote així. L'article 21.3 parla molt clarament de la conservació dels conjunts històrics declarats bé d'interès cultural, que comporta el manteniment de l'estructura urbana en la seva totalitat i, per tant, mantindre les alineacions urbanes existents, cosa que vostès, una vegada més, no tornen a fer. És a dir, no es manté, per tant, cap tipus de respecte al que se suposava que la modificació i adaptació d'un PEPRI hauria d'haver fet, tenint en compte que no es pot eixir del que va decretar el Ministeri de Cultura farà 4 anys. Per a banda, és un espoli econòmic, perquè dels 159 milions d'euros previstos, vostès ja parlen de 447 milions d'euros, i en l'apartat d'expropiacions es passa de 13 milions d'euros a 175 milions d'euros. És a dir, en una situació en la que inclús aquest Ajuntament que tantes retallades fa ja ha destinat sols per a UNSA 4 milions d'euros per a comprar cases i tapiar-les per a en un futur enderrocar-les. 4 milions d'euros en la situació de crisi econòmica i social per la que passa la nostra ciutat i el nostre país. Una nul·litat del PEPRI, que queda clar de l'anterior, i que el que fa és ficar en vigència el Pla General de l'any 98, que recupera la vigència de catàleg d'edificis protegits en tot el barri i que, per tant, vostès no poden alterar, almenys que vulguin conculcar la llei. Per tant, aquest PEPRI és més il·legal que l'anterior, no sols, com dic, no complís la legalitat vigent, sinó que, a més, obvia decisions que no pot obviar de tribunals que haurien de vostès obeir i no dir que no fan cas de la llei. I és important destacar, i s'ha dit abans, que, a més, la principal organització en defensa del patrimoni europeu, Europa Nostra, ha acollit molt positivament la darrera sentència del Tribunal Suprem en la seva defensa del conjunt de la trama urbana del Cabanyal. I és important recordar que es tracta d'una organització en defensa del patrimoni europeu. Per tant, a banda de les qüestions legals, haurien de fer alguna vegada la reflexió de per què aquest Ajuntament és l'únic de la Unió Europea que atenta contra el seu patrimoni històric i artístic, a banda de contra els drets dels ciutadans i les ciutadanes i els veïns del barri que habiten allí. És per això perquè aquest matí nosaltres, com a Esquerra Unida, hem presentat un escrit adreçat al president de la Generalitat, Alberto Fabra, per a que subrogue les competències en matèria urbanística, en el cas del PEPRI, del Cabanyal Canyamelar, en tant que entenem que no s'està complint amb la llei. Així, volem deixar clar que, segons la llei de patrimoni valenciana, les competències d'urbanisme són compartides entre la Generalitat i els ajuntaments i quan un ajuntament excedeix les seves competències i no complís la seva obligació de defensar el patrimoni i protegir-lo, la Generalitat ha d'intervindre. Hi ha casos que així, a més, han estat avalats pels tribunals i no ens deixen a vostès, no ens deixen a nosaltres més remei que fer això si avui aprovem el que és una il·legalitat des del principi al fi. Gràcies. Gràcies, senyora alcaldessa. Vull començar recordant una cosa que no coneix la majoria de la gent d'aquest ple, i és que el divendres dia 7, quan els assessors dels grups municipals anaren a buscar la informació a la Comissió d'Urbanisme, es van trobar que no podien fotocopiar-la perquè estava avariada la fotocopiadora. Vaig presentar una queixa el dimecres a la Junta de Portaveus per això i es van passar tot el matí ahir. I al final se'ls va donar una part de la informació en format en un fitxer USB. Concretament, el fitxer USB, com s'ha mencionat, amagava 7 de les 8 pàgines d'un dels 3 documents fonamentals, concretament el tema que es deia abans. Jo vull recordar que la Constitució i la Llei de Bases de Règim Local obliguen a subministrar tota la informació als regidors i no facilitar-la en un dels documents substancials per a nosaltres és greu i per això hem plantejat el que hem dit abans. Ens diran que va ser per oblit o pel que el fos. No és una qüestió baladí.
les pàgines desconegudes fins 48 hores després de la comissió són contradictòries, estan mal fetes, tenen errors evidents fins en la suma de les quantitats econòmiques. Algú els haurà d'explicar als autors d'aquest informe que hi ha programes informàtics bàsics, com per exemple l'Excel, que si se saben utilitzar, eviten aquests errors de suma. Algú se'ls haurà d'explicar a la gent de projecte Canyamelar. Però, curiosament, l'error més destacable és que divideix pràcticament per dos la insostenibilitat econòmica del projecte. D'un dèficit de 10 milions, realment, si se suma adequadament, puja a 19 milions. I això, que valoren el metre quadrat de vivenda protegida en el Cabanyal en 1.819 euros metre quadrat. Este matí m'he molestat entrar en la pàgina web el cost. I mira, es venen pisos en el Cabanyal a 500, 600, 700, 800 euros el metre quadrat. Algú comprarà estos pisos protegits, evidentment. El pla que se'ns presenta és per adaptar el PEPRI el que diu l'ordre d'espoli, fer una adaptació que garantitzi la protecció dels valors històrics artístics que motiven la qualificació com a conjunt històric. Motius. Estan en el BIC. Una peculiar trama en retícula derivada de las alineaciones de los antiguos barraques on es desenvolupa una arquitectura popular de clar tarannà eclecticista. Es respecta la trama? Pues no. I s'ha de dir rotundament. Com es va respectar si es continuen derribant 194 edificis en la zona Vic? Abans, amb el PEPRI, se'n derribaven 216. Han reduït un 2,5%. Un maquillatge molt tènue, per cert. És a dir, abans tallaven amb un ganivet, ara continuen fent-ho, però han afilat un poquiu més el ganivet. La desfeta és un poquiu més important. La trama, per tant, no es respecta, a menys, per suposat, que consideren trama els solars derribats, que vostès són capaços fins i tot d'això. Es respecten els edificis protegits? Pues no. Abans, amb el PEPRI, en volien derribar 98 edificis protegits en el Pla General. Ara en derriben 89. Han reduït la desfeta en l'1%. Senyora Barberà, no ens conte cuentos, que ja ens els sabem tots. Aquest pla l'únic que vol fer és maquillar la desfeta del patrimoni històric d'aquest barri que a vostè li importa un bledo. L'únic que li importa és prolongar Blasco Ibáñez com siga. Però prolongar com vostè proposa i protegir el Cabanyal és senzillament incompatible. És un projecte pensat per a no complir l'ordre d'espoli, per a no respectar les lleis. I a més és un projecte a nivell econòmic impresentable, opac i totalment xapucero. El millor destí que es mereix este projecte que avui ens presenten és que servisca per alimentar el foc d'una falla. Això sí, que siga del Cabanyal Canyamelar. Gràcies. Sí, que no, el reglamento prevé que no haya ningún tipo de gesto ni de palabra en apoyo o en contra de las intervenciones de los concejales. Le ruego, por favor, al público pues, que se abstengan de hacerlo. Gracias. Señor Sarrián. Gràcies, senyora alcaldessa. Fa ja 10 mesos que el Consell de Ministres, el del senyor Rajoy, no el de Zapatero, va resoldre per fi que no hi havia altra solució possible al conflicte del PEPRI del Cabanyal que no passara per promoure una adaptació d'aquest perquè garantira el manteniment dels valors històrics i artístics del barri que en el seu moment va motivar la seva protecció. I damunt va arribar a la conclusió que per a fer aquesta adaptació ho tenia que fer en els termes exactes previstos en l'ordre de cultura de 2009. 2 anys es va costar arribar a aquesta conclusió, o sigui que ho degueren d'investigar bé per arribar a ella. Després de 7 mesos que el Boletí Oficial de l'Estat va publicar l'acord de la Comissió Bilateral Estat-Generalitat per a que la Generalitat impulsara, d'acord amb aquest Ajuntament, les propostes adients per a aquesta adaptació, porten vostès acuerdo político mediante, acuerdo político que podien haver posat una servilleta perquè nosaltres no acabem d'entendre quin valor jurídic i administratiu té,
porten una proposta d'adaptació que s'adaptarà al que vostès vulguen, però des de luego a l'ordre ministerial en absolut. Una proposta de la que, per cert, no coneixem l'opinió, la qüestió de fons de la Generalitat, llevat o més enllà de l'informe sobre la innecessarietat de l'avaluació ambiental, malgrat que precisament en aquest acord de la Comissió Bilateral es mandatava a la Generalitat que explícitament tenia que impulsar aquesta adaptació. Es veu que en tant de problemes que tenen s'han rentat les mans, com en moltes altres coses. La seva proposta persisteix en els mateixos elements que es van considerar contraris a la llei de patrimoni històric i que motivaren la declaració d'espoli, i reincideix en els fonaments tinguts en compte per l'ordre i ratificats, i això és molt important, en les successives sentències de l'Audiència Nacional i del Tribunal Suprem. Per un costat, manté una avinguda de 48 metres amb un àmbit d'afecció superior a 60 metres i preveu l'enderrocament de més de 600 edificis que agrupen al voltant de més de 1.000 vivendes. La configuració d'aquesta avenida, junt al bulevard que travessa el barri de nord a sud, destrueix la part fundacional del mateix, desfigura el conjunt històric i la seva peculiar trama. Continua sense tenir en compte els principis de proporcionalitat i mínima intervenció que estableix la llei de patrimoni. Ben al contrari, es modifiquen alineacions, s'alteren volumetries, es destrueixen 182 edificis que formaven part del patrimoni protegit del Pla General i van ser descatalogats pel PEPRI, 9 d'ells ja enderrocats, i només es limiten a introduir algunes millores a l'espoli, com mantenir la llotja, que per cert estava ja protegida al màxim nivell des de l'any 1990, o reduir l'àmbit d'afecció d'enderrocament a alguns edificis menys dels previstos. Un simulacre, en definitiva, d'adaptació que, com era de suposar, no ha enganyat a ningú, perquè l'ordre d'espoli no era per a maquillar les causes que l'havien motivada. L'ordre d'espoli era per a eliminar les causes que provocaven aquest espoli, i vostès no fan res d'això. Mantenen l'essència d'un projecte que ja estava caducat fa anys, que no defensa ja absolutament ningú llevat de vostès, que estan presoners de l'obsecució i l'orgull mal entès de la senyora alcaldessa, però a més porten una proposta que saben irrealitzable, onerosa, com vostès mateixa reconeixen a aquest informe econòmic que s'ha al·ludit i que, efectivament, miren l'última fulla, està hasta mal sumat. Una aposta onerosa econòmica. Però el trist i el més insuportable és que ajornen una vegada més la perspectiva d'una solució dialogada i definitiva per a la rehabilitació del barri, que és el que tots els veïns del Cabanyal estan demanant-li i tenen dret a tindre. Senyora alcaldessa, en política, com en tot en la vida, rectificar és de savi i no té per què necessàriament ser considerat o constituir una derrota. Nosaltres el que li demanem avui és que retire aquesta proposta i obriga d'immediat un diàleg amb veïns, entitats i forces polítiques que cerquen una solució immediata, que obriguen una nova etapa d'una vegada per totes en el Cabanyal, consensuada en tots, sense apriorismes, que permetisca la rehabilitació del Cabanyal. Persistir, acaba de seguir la senyora alcaldessa, persistir en el que avui es presenten avui és passar una ratlla, i és passar la ratlla de assabudes, incomplir la llei i entrar en un terreny perillós, que ningú desitgem en este ple. Gràcies. Sí, muchas gracias, señora alcaldesa, señores y señoras concejales. Lo que traemos aquí hoy, y leo textualmente el orden del día, es exactamente proponer someter a información pública la modificación, adaptación del PEPRI del Cabanyal y su estudio de integración paisajística. No he oído
absolutamente ningún argumento más que descalificaciones gratuitas, prejuicios hechos, como si estuviéramos aprobando aquí ya definitivamente no se sabe qué cosa, y anticipándose ustedes a juzgar y condenar sin haber escuchado a nadie, ustedes. Los que piden la participación, ustedes. Los que no hicieron absolutamente nada en el Plan General de Ordenación Urbana. Ustedes, los que han repetido los tres grupos y algunos de los intervinientes, que se derriban no sé cuántas casas protegidas, que jamás el Plan General de Ordenación Urbana protegió. Jamás, señor Sarriá, jamás. Asuman ustedes sus responsabilidades. Mire usted, señor Sarriá. ¿Le suena a usted? Creo que le dará validez al boletín oficial, ¿no? Definición de los usos y aprovechamientos de las perspectivas de conservación de tipologías arquitectónicas y tramas urbanas fundamentalmente existentes sean compatibles con la ordenación prevista para la conexión del paseo al mar con el paseo marítimo. Eso lo escribieron ustedes, señores socialistas. En la comisión informativa de urbanismo del 7 de enero del 88, en la que se aprobó, en la que se trató del Plan General de Ordenación Urbana, ustedes, señores socialistas, escribieron: la solución al acceso fluido al mar a través de la avenida de Blasco Ibáñez se configura como un objetivo irrenunciable del plan. Las dificultades y repercusiones de tal operación aconsejan diferir la solución concreta a un estudio posterior para viabilizar al cual se acota un área de planeamiento diferido en la que regula la ordenación de edificaciones futuras. Es decir, lo dejaron sin planificar, no hicieron absolutamente nada y, por lo tanto, mienten ustedes cuando están diciendo que se protegió, no sé qué. Nunca protegieron ningún edificio en esa zona. Nunca hubo ningún edificio protegido por el Plan General, porque ustedes no lo hicieron. Porque ustedes no lo hicieron. Porque cambiaron ustedes de opinión al día siguiente de perder las elecciones. No sé por qué, se lo tendrán que explicar a los ciudadanos. ¿Por qué mientras gobernaban era un objetivo irrenunciable y por qué al día siguiente de perder las elecciones dejó de serlo? Pero esta es la realidad, señor Sarriá. Esta es la realidad, señor Sánchez. Esta es la realidad, señor Ribó. Y lo que traemos hoy aquí no es ni más ni menos, que una propuesta de trámite absolutamente sujeta a ley de algo que ustedes se empeñan en mantener como si fuese, no digo ya la Biblia, sino el eje central sobre el que gravita el universo, la orden ministerial de la señora Sinde. Lo que estamos haciendo aquí es dar cumplimiento a la orden ministerial de la señora Sinde. Esa interpretación que le he oído a algunos de ustedes, creo que al señor Ribó, de que cualquier modificación significaría expolio. Oiga, pero vamos a ver. La orden ministerial dice textualmente que hay que adaptar. Y lo que estamos es proponiendo una adaptación. Que a ustedes no les guste, esa es otra cuestión. Que ustedes ya anuncien, junto con otros más, que van a volver a recurrir a procedimientos judiciales y tal, pues háganlo. Pero que los vecinos del Cabañal, Cañamelar, sepan quiénes nos estamos preocupando por sacar adelante el barrio, porque se puedan dar las licencias que ustedes paralizaron, y hay sentencias judiciales que dicen que esa paralización la provoca la orden ministerial, y quiénes quieren continuar con esta paralización para mantener tozudamente aquello que cuando gobernaban decían que era irrenunciable. No solamente irrenunciable era, no solamente. Mire usted, en la página 53 de la memoria justificativa del Plan General, refiriéndose a la prolongación de la trama consolidada del Paseo de Valencia al mar, dice textualmente: cerrar esta cuestión en el plan, poniendo por ejemplo la no prolongación como decisión firme, hubiese supuesto el abandono definitivo de un proyecto sugestivo como quizás ninguno en la ciudad. Esto lo hizo el señor Puente, concejal de urbanismo, y el señor Pérez Casado, alcalde de Valencia. Ambos, por favor, vaya concluyendo. Esta es la realidad sobre la que estamos. Lo demás son descalificaciones sin argumentos con lo que pretenden ustedes continuar con la paralización.
Y en eso, por supuesto que vamos a estar enfrentados, no les quepa la menor duda, pero siguiendo el cauce legal. Gràcies, senyora alcaldessa. Parlava vostè, senyor Grau, que nosaltres demanem participació i que demanem que el conjunt dels veïns i veïnes del Cabanyal, partits, entitats, puguen participar, i evidentment així és. Per això, una de les coses que ja van criticar a la Comissió d'Urbanisme, i no volia que se'n passara a dir així, és que tramitar 45 dies d'exposició pública durant el mes d'agost no crec que siga la millor forma de participació en el mes d'agost. De fet, hi ha sentències que han condenat a administracions públiques i ajuntaments per agosticitat, és a dir, per haver ficat a exposició pública durant el mes d'agost temes tan importants com és un PEPRI en aquest cas. Per tant, la participació, clar que la volem, i vostès per això ho fan un poquet com d'amagat, no? Anem a fer-ho en el mes d'agost i que passi ràpid i ho elevem ràpidament a altres instàncies. El Pla General té un catàleg d'edificis protegits que està en plena vigència des de la nul·litat de l'anterior PEPRI i, per tant, això és el que hauria de ser el punt de partida per a la rehabilitació i la recuperació del barri. Però el que tenim davant és que durant més de 10 anys aquest equip de govern el que ha fet ha estat congelant les llicències de nova edificació, congelant les llicències de rehabilitació, congelant les llicències d'activitat i, per tant, unes conseqüències que han degradat el barri de forma objectiva. Sempre que tenim un debat del Cabanyal, pareix que les víctimes som els culpables, quan és a l'inrevés. Qui és culpable i responsable és qui governa i ha pres les decisions de mantindre, congelat i paralitzar les llicències del barri, qualsevol tipus d'elles, durant més de 10 anys. A més, crec que és important també ressaltar que durant aquests anys l'equip de govern s'ha dedicat a enderrocar immobles de la seva propietat sense haver obtingut prèviament llicència d'edificació. I per això ara el que tenim és un barri ple en l'actualitat d'enderrocaments on ara tenim solars sense edificar. Això per no parlar, com dia abans, d'aquests milions d'euros que vostès han gastat sense tindre'ls per a comprar cases i tapiar-les. És a dir, una situació en la que, en definitiva, el que tenim és una modificació i adaptació d'algo més i d'una major il·legalitat. L'article 60 de la Llei de Bases de Règim Local diu ben clar que una de les obligacions d'un ajuntament és precisament tot el compliment en matèria urbanística, perquè qualsevol incompliment obligarà a altres administracions a intervindre. Pareix que no tenen vostès prou en la intervenció que va tindre que fer el govern central en l'any 2010 quan va redactar i aprovar lo del Ministeri. Una vegada més, aquest Ajuntament de València tindrà probablement un estiro d'orelles legal per part d'altres administracions. Esperem que la Generalitat, la primera, i si no, després el govern central, per suplantar la llei i per no fer-la complir. És molt paradoxal que la capital del País Valencià i la tercera ciutat de l'estat espanyol incomplisca d'aquesta forma allò que hauria de complir. Retiren aquest pla, ho vam demanar fa 2 anys després de la sentència de l'Audiència Nacional, retiren aquest pla, ara que també tenim una sentència del Tribunal Suprem, fiquem-se a dialogar i traguem al barri del Cabanyal d'aquesta degradació i aquest abandonament en què vostès l'han deixat després de més de 2 anys. Gràcies. Sí, em vull cenyir a la seva intervenció, senyor Grau. El primer tema és el d'informació pública. Efectivament, 45 dies durant el mes d'agost i els primers dies de setembre. Exactament el mateix, vostè que ja tampoc és molt jove com jo, exactament el mateix que feia el general Franco quan tenia que treure una llei impopular, en agost, en vacances. Que bons deixebles són. Ara entenem per què els costa tant retirar els honors al general i les medalles als seus generals. Ara ho entenem. Mire, el segon tema, la llei. A veure, vostè ha parlat de l'ordre d'espoli, però jo li vull parlar de la llei en la que es basa l'ordre d'espoli, entre altres, la Llei de Patrimonio Histórico del Estado Espanyol. I li vull llegir textualment per a vostès en sencer l'article 21.3. La conservación de los conjuntos históricos declarados bienes de interés cultural comporta el mantenimiento de la estructura urbana y arquitectónica, así como de las características generales de su ambiente. Pensen vostès en lo que ens presenten avui, Se considerarán excepcionales las sustituciones de inmuebles, aunque sean parciales, y solo podrán realizarse en la medida que contribuyan a la conservación general del carácter del conjunto. En todo caso, se mantendrán las alineaciones urbanas existentes. Mire vostè, amb aquest tros d'article, el que fan vostès
és absolutament il·legal. Jo crec que és evident. Jo crec que és evident. I tercer punt que em vull referir. Vostè ha parlat de sentències judicials. Jo li dic, sentència judicial. Una. I per què el jutge diu adequadament que no és correcte donar aquesta llicència? Perquè era una sentència d'enderrocar una vivenda. Clar que no es pot donar una sentència d'aquest tipus, però no estem parlant d'això, No ens enganya una altra vegada. Estem parlant de donar llicències per canviar una activitat. Estem parlant de donar llicències concretament per a rehabilitar vivendes. Eixes són les que vostès estan impedint a pesar de l'opinió de l'abogacia de l'Estat i en contra de qualsevol criteri. Estan impedint que la gent del Cabanyal pugui desenvolupar les seues activitats econòmiques i ho estan fent en un moment en el qual la forta crisi econòmica estan impedint una activitat econòmica normal. Estan impedint que el Cabanyal pugui desenvolupar-se econòmicament normal perquè tenen a vostès, la gent del Cabanyal, com a hostes dels seus capritxos. Això és el problema. No parle de sentències. Parle de sentència i diga per què es va fer aquesta sentència. Gràcies. Gràcies, senyora alcaldessa. Senyor Grau, deixa de liar ja en el pla general, que sempre diu el mateix. I, efectivament, el pla general va deixar diferit el planejament del Cabanyal, sí, senyora alcaldessa, com va deixar diferits altres coses. En aquell moment la prioritat era aprovar un nou pla general i que no entrara en vigor en alguns determinats llocs el pla general franquista, que potser és el que a alguns els havia agradat, i va deixar el Cabanyal diferit, efectivament, perquè era una qüestió que havia que estudiar pormenoritzadament després, però el que vostè no pot negar, i he estat a punt de baixar-li el catàleg de béns estructurals d'aquell pla general, que està ja en un color sèpia, i podrà veure allí perfectament tots els edificis que es van protegir transitoriament, evidentment, com quan estem parlant d'una zona en planejament diferit, però que es van protegir només en el carrer Sant Pere 40 edificis. Que havia voluntat de fer la prolongació? Doncs, a banda de literatures tretes de context, mire si havia voluntat que encara no havien passat 2 anys de vigència del Pla General i es va aprovar el Pla Especial del Passeig Marítim que protegia tots els carrers totes les cases d'Eugènia Vinyes i la llotja de pescadors. I en 1993 el decret de declaració de Vic de la Generalitat. Deixa de confundir i d'enganyar, perquè això, evidentment, 25 anys després, potser pensa que encara mos desarma, però mire, no. En aquell moment, efectivament, es va diferir. Com es va diferir el Pepri del Carme, i a ningú se li va ocorrir agarrar i dir pues ara anem a prolongar l'Avinguda de l'Oest com estava previst fins al pont del Portal Nou. Podia haver sigut una altra ocurrència que es tinguera i no es va tindre, i ahir no s'ha fet cap declaració d'espoli perquè no el va haver. Així l'ha hagut. I l'ha hagut per la seva obcecació en arribar en cotxe a la platja per un determinat lloc i a través d'una avinguda de 48 metres. I vostès avui presenten així una adaptació que vostè, quan estem en la fase d'exposició pública, sempre diu el mateix. Per què pressuposen vostès el resultat? Home, perquè la senyora alcaldessa, encara no estava en aquesta fase, ja ho va dir, en un paper sense membrete d'un supuesto acuerdo polític en el Ministeri, ja va anunciar que la prolongació anava a fer-la, que ja veurien les martellades que pegarien, però que anava a fer-la. Però el fet, i la Generalitat, per cert, en l'informe d'avaluació ambiental ho diu, que vostès tindran que enviar això al Ministeri, veurem. Per això nosaltres es reservem moltes opinions al final d'aquest procés, i el que sí que tenim la certesa és que això l'únic que va a servir és per a que vostès allarguen encara més la solució. Afortunadament, estem convençuts que en un any això podrà canviar i s'obrirà un nou temps per als ciutadans del Cabanyal, perquè si de vostès depenen, són capaços de tallar-se una mà antes de donar una resposta satisfactòria i, sobretot, abans de reconèixer un error. Però, a més, els advertim, procuren fer-ho bé, perquè si fan alguna il·legalitat ens tindran d'enfront. Señor Grau. Sí, muchas gracias, señora alcaldesa. Hombre, señor Sánchez, señor Ribó, no sé qué calendario utilizan ustedes. Desde luego no es el vigente. Porque
porque que yo sepa, el mes de agosto no tiene 45 días, ¿eh? No tiene 45 días. Y eso de los primeros días de septiembre, oiga, en el peor de los casos, y en el supuesto de que esto se publicara el día 1, estaríamos hablando del 15 de septiembre. Y además estamos hablando de días hábiles. Por lo tanto, estamos yéndonos a la segunda mitad de septiembre. ¿Vale? Digan ustedes la verdad. No utilicen argumentos falsos para enredar y engañar. La verdad es que es septiembre. Y sus referencias al franquismo, mire, a mí, lo de aquel. Se puede imaginar dónde me las pongo. ¿Vale? Porque el día que quiera discutimos usted y yo sobre eso. Discutimos usted y yo sobre eso. Porque posiblemente tenga yo bastante más a favor de la contra del franquismo que usted, por mucho que presuma. Bastante más. Mire usted. Hablan ustedes de las sentencias. Habla usted, señor Ribó, de una sentencia. Claro, de una sentencia. Y de la que hablan ustedes es una sentencia. Pero mire, hay 3 sentencias, 3 del Tribunal Supremo, que se refieren al artículo 21 de la Ley de Patrimonio, que dicen que no cabe hablar de expolio en el más amplio sentido de la expresión, por mucho que se empeñen. Hay 3, no una, 3. Y eso de que la sentencia que me gusta vale y la otra no me vale, pues mire, déjelo usted. Yo no enredo con el Plan General de Ordenación Urbana. No enredo. Los que enredaron fueron ustedes, que estuvieron 10 años para hacerlo, con 3 concejales distintos y con 3 criterios distintos. Y así salió lo que salió. Y por cierto, el último, con una apertura estupenda que dio lugar a la invasión de la huerta. Eso es suyo también. Por mucho que vengan ahora ustedes aquí a presumir de Colón. Eso es suyo también. El primero que hizo el señor Lloret era de un restrictivo que prácticamente solo hablaba de los solares de la ciudad. El segundo que hizo el señor Albuisec ya ampliaba un poco más. Y por eso nadie entendía que tuvieron que tardar 10 años y estar 2 veces en exposición pública. 2 veces en exposición pública, que nadie lo entiende. Porque hicieron 3 distintos. Y el último era el expansivo, el estupendo, el que invadieron la huerta, pero eso sí, aquellas zonas en que a lo mejor aquí hay que pensar, no, esto lo dejamos para otro día. Dejaron el Cabañal, dejaron el Parque Central, o sea, cosas baladís para el futuro de Valencia. Y me dice usted que no enrede con el Parque Central. No enredo con el Parque Central, hombre, con el Plan General. El Plan General es el que hicieron ustedes y el que aquí siguen defendiendo que no hacía falta hacer una modificación porque debía de seguir vigente. Pues mire, si seguía vigente, fíjese lo que decía, ¿eh? Se lo vuelvo a leer o lo recuerda. No voy a perder el tiempo. Por lo tanto, miren ustedes. Y eso del supuesto acuerdo político, pues precisamente por eso, sé tranquilo, señor Ribó, no hace falta que levante la voz. Por mucho que grite usted, por mucho que enfatice e imposte la voz, por mucho que gesticule, la razón es la razón y las voces son las voces. Y no es otra cosa, señor Ribó. Usted puede aquí representar lo que quiera, pero la realidad es la que es. Si tan seguros están de que cuando llegue al ministerio, de que cuando llegue no sé dónde, nos van a tirar de las orejas, oiga, ¿de qué sufren? ¿A qué se debe su nerviosismo? ¿Qué les preocupa? ¿En la Biblia de la señora Sinde resulta que no está en Biblia? Ah, amigo mío. Amigo mío. Señor Grau, por favor. Esa es la triste realidad. Por lo tanto, tranquilícense ustedes. Vamos a seguir la tramitación legal y atenderemos todas las recomendaciones que se hagan, porque queremos el bien para el barrio del Cabañal y no la paralización en la que ustedes lo tienen metido desde hace 10 años. Y no diga usted que 10 años hemos estado sin dar licencias, porque se han dado licencias durante muchos años y solo se dejaron de dar después de la orden de la señora. Por favor, señor Grau. Por lo tanto, revise usted el calendario también. Gracias. Gracias. Bien, finalizado el debate, vamos en primer lugar a votar la propuesta que ha presentado el señor Ribó, una cuestión de orden sobre si se retiraba o no el punto del orden del día. ¿Votos a favor de que se retire el punto del orden del día? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Por tanto, se mantiene el orden del día. Después del debate que hemos hecho, iremos a pasar a votar el dictamen. ¿Votos a favor del dictamen? ¿Votos en contra? Se aprueba el dictamen por unanimidad, por mayoría.
mayoría. Nice